Doncs tenim amb nosaltres a l'Ignasi Puig, que és psicòleg. La P sempre es pronuncia. Sí, sorpresa, es pronuncia. Uh, doncs moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a tu per convidar-me. Mm, parlem de gent tòxica, va. Que és el tema que vull tractar. Explica'm una Vinga, mica. va, gent tòxica. Hi ha molta gent tòxica, moltíssima, massa gent tòxica. I un dels problemes que hi hagi hagut tanta gent tòxica és la nul·la atenció a l'educació emocional que fem en aquest país. És a dir, ens preocupem moltíssim que les criatures de l'escola tinguin competències en matemàtiques, competències en llengua, però el que són les competències socials o les competències emocionals, això és clar, es tracta classe de tutoria o ciutadania o valors, li van canviant, és allò d'aquell calaix de sastre on tot el que no és important per la productivitat, això ho fotem fora. I clar, què passa? No estem tot el sant dia produint, estem més aviat el sant dia relacionats amb altres persones. I en aquest temps, relacionats amb altres persones, doncs, no hem treballat aquestes habilitats. Si una persona té la fortuna que a casa seva, doncs, jo què sé, vingui d'una família que mica menys pel que sigui, doncs és un tema que dominen i tenen aquesta certa intel·ligència emocional, aquesta persona tindrà una gran avantatge. Però la major part de les vegades, si una persona no s'ho ha treballat, no li ha ajudat mai a treballar-se, la seva família, els seus pares tampoc s'ho van treballar, què podrà fer treballar les seves criatures? Res. No, esclar. Té tota la lògica del món. Aleshores, Sí. com podem, eh, per les persones que no som tòxiques, o com podem veure que l'altra persona és tòxica? O també, com podem veure si nosaltres tenim tics tòxics o fins i tot som tòxics? T'anava a dir justament això, que creiem no ser tòxics. És a dir, no és una qüestió de dues categories estanques de persona tòxica en aquesta banda, persona no tòxica a l'altra banda. No, és un continu. I és molt possible que qualsevol persona tinguem petites coses de toxicitat i que ens haurien d'anar també treballant amb la finalitat de, ostres, si jo no m'agrada que la gent sigui tòxica amb mi, jo no vull ser tòxic o tòxica amb altres persones. Per tant, que, si us plau, que també m'ho pugui, si m'ho puc identificar, endavant. Començaré per terceres persones, que això és una miqueta potser serà més fàcil, no? Allò que diuen que és més fàcil veure la palla en el ojo ajeno que la viga en el propi, que diuen en castellà. No? I no cal en grans trucs, perquè una de les grans coses és deixar-se sentir les situacions. Si tu estàs fent una cosa i dius, ui, això no m'ha agradat, aquesta sensació del no m'ha agradat, aquest malestar, és molt informatiu. I passa que moltes vegades no escoltem aquest malestar. Estic amb aquesta persona, ha fet aquest comentari i dius, ah, hòstia, això no m'ha molat. Però, hòstia, és en Pere, és col·lega tota la vida. Què li he de dir en Pere? Va, que és un bon Jan, en Pere. Però ja te l'ha fotut. I un altre dia, com que jo he sentat el precedent, el Pere pensarà de, bueno, el Toni no li molesta que li estem fent això, per tant, n'hi faré un altre. Pam! I dius, hòstia, ja tens un segon precedent. I si això no es va dient i no ens hem escoltant aquest malestar, és possible que anem tragant certes dinàmiques de fer d'algunes persones i després això a la llarga es faci més gros. Per tant, el sol fet d'escoltar-se de quan una cosa no m'ha agradat, saber-ho, i és el primer pas per poder frenar aquestes persones tòxiques que ens trobarem en el dia a dia. Una altra cosa seria que això no m'ha agradat i poguéssim després analitzar el per què no m'ha agradat. De fer aquest acte d'introspecció i decidir, hòstia, doncs això no m'ha agradat per això, per allò, altre més enllà. I anar identificant dins la nostra pròpia escala de valors quines coses ens agraden i quines no ens agraden. Perquè després així, quan una cosa comenci a sortir més fàcilment en un futur i es torni a repetir, dius, ah, aquest és un altre exemple d'aquelles típiques situacions que a mi no m'agraden perquè em fan mal per tal punt. I aleshores, quan jo ja tinc el catàleg de coses que jo no vull a la meva vida, puc fer una llista de línies vermelles, que és una cosa, o de banderes vermelles, que seria el segon punt. Llista de línies vermelles. No m'agrada que una persona em tracti malament, per exemple. No m'agrada que aquesta persona sembla que tot hagi d'anar cap a la seva voluntat. No m'agrada que i anem veient quines són les diferents coses que en el tracte amb les altres persones no ens agraden. I que consti, tota línia vermella és revisable, perquè tu en un instant fas una línia vermella marcant-te en la teva concepció del món en aquell univers, després descobriràs que també tenies una certa toxicitat i que aquella línia vermella estava basada en una toxicitat i dius, hòstia, potser aquesta línia vermella no és correcta, vale a variar-la. Tot pot ser. Però un cop jo tinc les meves línies vermelles de coses que jo no vull a mi, aleshores, associades a aquestes línies vermelles, em puc fer la meva llista de banderes vermelles. Línies vermelles, banderes vermelles. És a dir, aquella cosa que t'està dient de, uf, aquesta és una conducta que és terriblement il·lustradora d'aquella línia vermella que jo no volia creuar. No m'agrada que em tractin malament.
i sento que l'altra persona, cada cop que estem discutint, em comença a fotre crits i jo acabo destrossat a nivell emocional. Ostres, la meva bandera vermella podria ser les discussions amb aquestes persones són terriblement xungues. Discussions xungues, una bandera vermella, que després això em ressona a la línia vermella, per tant estic dient, ui, aquesta persona en la meva vida. Què m'està dient això d'aquesta persona? La foto fora, li dono una altra oportunitat, canviarà per si mateixa, l'he d'ajudar a canviar, és la meva responsabilitat, ja s'ho farà. I si aquesta persona precisament és la teva parella i no ho ha Ai, començat a fer fins que ja et té el sac i ben lligat? doncs ho sento moltíssim, però això no és un d'aquells països en els quals encara hi ha matrimonis concertats, que espero que desapareguin al llarg del temps, però bueno, i per tant ningú ens obliga a estar en parella. I si descobressis que la teva parella és tòxica, et podries plantejar per què jo estic amb aquesta persona? Què és el que m'aporta aquesta persona a la meva vida? Els guanys que jo tinc gràcies a estar invertint recursos del meu propi benestar en aquesta dinàmica relació, en això que jo estic construint amb aquesta persona, compensen les merdes que m'he de menjar? Perquè si em compensen, et diria, endavant, podem treballar-ho, però endavant. Però si no et compensen, aleshores és un del per què estic aquí. I val, que sí, que fa molta mandra, quan tu tens ja una certa logística familiar o domèstica o de parella que ja està muntada i com més organitzada està, més mandra farà. I dius, ostres, ara m'he donat compte d'això i això ara ho he de desmuntar? Uf, em sembla que no. Però jo aquí faré una petita comparació, una comparació molt idiota. Suposo que moltes de les gent que ens escoltarà alguna vegada li haurà passat això. Perquè ens anem a dormir i és aquella sensació de, ostres, m'estic pixant. I tinc una miqueta de malestar perquè m'estic pixant. I penso de, em podria llevar, ir a al lavabo o a pixar i dormiré després la resta de la nit molt més tranquil. Però és allò del, clar, però és que si em llevo fa fred i clar, hauré d'anar fins al lavabo, que fa mandra, hauré d'encendre els llums, em desvetllaré. No, no, saps què? Mira, és igual, aguanta, aguanta que no passa res, però no passa res per estar-se pixant. Segur que podràs dormir tota la nit. I vas aguantant i acabes passant una nit de merda perquè t'estàs pixant tota l'estona i al final, pel fet aquest de dir no vull passar el gran tràngol d'haver-me de llevar i anar al lavabo a pixar, acabes passant una nit horrible i el lleves fet un drap. I passes tot el dia fet un drap. Quan dius, ostres, què ha estat pitjor? El gran mal puntual de llevar-se un instant i fer això o tot el mal sostingut al llarg de tota la nit, que potser no ha estat un mal molt intens però que ha estat perllongat. Doncs això que ens pot passar amb el tema de llevar-nos per pixar a la nit o no llevar-nos per pixar a la nit, també es pot passar quan estem construint algun tipus de projecte com pot ser una dinàmica de parella. Hòstia, això ho estic aguantant, va, no passa res, va, no passa res, va, no és tant, és que seria més merder l'altre. Jo, per psicòleg, soc terapeuta de parella i unes coses que els dic a la gent moltes vegades és que és molt millor, a vegades, separar-se. És a dir, no pel fet aquesta de la idolatria de la parella i d'aquests mites del món romàntic, de que tota persona a la llarga serà una persona completa a partir de l'instant que estigui en parella, perquè hem de tendir a estar en parella, hem d'aguantar barrabassades a les altres persones. Que consti que si es pot reconstruir i es pot treballar per canviar-s'ho, endavant. Per tant, no és un punt del, la meva parella ha fet una cosa terriblement xunga i ja l'he de deixar. No, vull dir, ho podem plantejar a l'altra persona de, ei, has passat això, m'has fet mal, això no m'ha agradat gens. I veure si l'altra persona diu, ostres, sí, és veritat, tens raó, ho he fet malament, hòstia, veig que tal cosa potser em costarà, però vaig a treballar-m'ho. Vale? Veig que hi ha una voluntat de l'altra persona per treballar-m'ho, ja és un cas. La persona diu, no, això que estàs dient, tu estàs inventant, és mentida, la culpa és teva, que això també és una dinàmica bastant habitual en les persones tòxiques, que quan els assenyales un error, no totes, és una categoria en concret, et saben girar molt la truita perquè acabis pensant que tu ets la persona que ho ha fet malament i que l'altra persona és mega meravellosa. Aquesta també seria un d'aquests tipus de persones. Però si veus que aquella persona ja no té aquesta voluntat, és allò de plantejar-te de, vale, doncs, si no té voluntat de canvi, què hi faig aquí? Però si té voluntat de canvi, aleshores vinga, va, anem a treballar-ho. I aquí veu una situació bastant curiosa. Algunes persones que diuen, sí, canviaré, i al cap de 3 mesos ja tornen a estar fent el mateix. I els hi tornes a dir, escolta, ens ha passat això, altre cop has fet tal cosa, et vaig dir que això per mi era una línia vermella però ultra mega horrible, i ho has fet, ai, em sap molt de greu, sí, canviaré, i pam, i torna. O veus que fa el que se'n diu una miqueta la fase lluna de mel, no? De les relacions, no sé, bueno, perdona, faré un petit parèntesis, soc una persona de molts de parèntesis. El cicle de la violència dins de les relacions afectives, ¿vale? Dues persones es coneixen i una de les dues persones, respecte a l'altra, que serà la persona agressora, comença el que se'n diu la fase de lluna de mel, en la qual li regala les orelles a l'altra persona. Li està dient lo meravellosa que és. L'està tractant, bueno,
com si el portés en bandeja de plata. I ho està fent tot meravelles. I l'altra persona es queda de, ostres, que bé, mai m'havien tractat així. Quina sort que tinc d'estar amb una persona que m'està tractant així després d'haver passat per tantes parelles tòxiques. Estic mega genial. I misteriosament, aquella persona que tot eren meravelles, un dia té un esclafit o un mini esclafit en el qual és una esclafit de violència i veus una part molt xunga, molt tòxica d'aquella persona i dius, uf, què ha passat aquí? I et quedes encara de, ostres, no pot ser. Si aquesta persona ho estava fent coses tan boniques, tan danyoses cap a mi, com és que ha tingut això? I aquella persona, de sobte, gira, no ho camufla mega fàcilment, però ja t'ha semblat el dubte del poden passar coses xungues i aquestes coses xungues tenen més a veure amb mi que no pas amb l'altra persona. I misteriosament, aquelles lluances que feien que sentissis que tot era meravellós, cada cop va desapareixent més i aquesta persona cada cop, la persona tòxica, va pressionant, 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 marcant molt més els errors i aquella lluna de mel cada cop va desapareixent, aquell benestar cada cop és menor i el que sí que cada cop ho puja més són aquests diferents tipus d'esclafits de violència molt petitets, bronques, males cares, violència molt psicològica, fins que arriba un dia que això acaba explotant en format de violència física. Violència física perquè aquella persona ha pegat un cop de puny contra la paret, ha rebentat una porta, jo què sé, ha agafat la tassa que s'estava veient del cafè i l'ha estampat contra la paret. No cal que sigui violència física dirigida contra el cos de l'altra persona. I clar, llavors aquí sí que la persona diu, ostres, això sí que no puc tolerar. La persona que està rebent aquesta violència que està generant, és una violència física però d'agressivitat en l'ambient. Pot dir, ei, això no penso trencar-ho. És a dir, no, poso la meva barrera, això és terrible. I aquesta persona s'aparta. Què passa? Que aleshores la persona agressora es rebaixa amb pell de xai i va darrere, ell em sap molt de greu, tu saps que jo soc així, disculpa'm, no sé què m'ha passat, torna a regalar les orelles, torna a començar una nova fase de lluna de mel, fins que al cap d'X temps, altre cop, tornarà a baixar aquesta lluna de mel, hi haurà un petit esclafit que dius, ostres, ja hi tornem a ser? No, que no pot ser que sigui tornant a passar. I es va repetint el cicle una vegada i una altra, només que les llunes de mel cada cop són més curtes, les fases de violència de cop són més ràpides i el nivell màxim de violència cada cop és més bèstia. I és un cicle en el qual, si una persona hi està dintre, acostuma a ser bastant difícil de sortir-ne. Per què? Perquè les persones agressores acostumen a ser persones molt manipuladores. Són persones que són molt intel·ligents, moltes vegades. L'agressor que no és intel·ligent, fàcilment l'aliarà ràpid i farà un punt de violència tan bèstia que aquest cicle s'acabarà. Serà una vegada i sense repeticions. Però quan la persona que tenim davant és una persona que és molt intel·ligent i les persones que són tòxiques acostumen a ser molt intel·ligents, doncs això és fàcil que doni una volta i una altra i una altra i una altra. Ara m'has fet venir al cap l'expressió guarda tant de la primera vegada. Sí, Un cop ho has fet, ho faràs més. i tant. Bueno, per això deia, hi havia una frase a l'antiga Roma que deia Roma no paga traïdors. Perquè es deia, si tu has estat un traïdor als del teu poble i per guanyar-te a favor de Roma, qui em diu que no seràs un traïdor respecte a mi? És a dir, no, ho faràs, però jo no et deixaré entrar. És a dir, un altre cop és aquestes línies vermelles que moltes vegades un dels grans problemes que trobo amb moltes persones que venen a la consulta és del, t'has fet la teva llista de línies vermelles? Sí. I saps quins són els indicadors d'aquestes banderes vermelles? També, I després dius, i com és que s'ha acabat en aquesta situació? Que no vas veure aquesta línia vermella? Dius, sí, la vaig veure, però no li vaig fer cas. I és molt freqüent la quantitat de casos que em trobo persones que diuen això del no li vaig fer cas als meus propis límits. Per què? Perquè és a dir, ostres, és que si li faig cas a aquest límit, totes aquestes coses que jo ara tinc al present o que crec que tenir, o aquestes coses que jo projecto en un futur poder tenir amb aquestes persones, deixo de tenir-les. I l'aferrament cap a aquestes coses no les vull deixar de tenir fa que moltes vegades ens tapem els ulls i ens estiguem menjant relacions tòxiques. I si la persona tòxica és una persona de la nostra família, no pas la nostra parella? Uf, aquí és bastant difícil, no? Anava a dir perillós, però és que perillós no és la paraula. És bastant difícil, perquè habitualment el que acaba de sol passar en una família és que s'ha normalitzat la situació de violència. Aquesta toxicitat, aquesta persona tòxica, doncs és possible que estigui normalitzada i és del, bueno, és que aquesta persona és així. I veuràs que aleshores la resta de membres de la família que s'han acostumat a viure amb aquesta toxicitat segurament t'estaran dient del, l'has d'entendre, és que està nerviós, està nerviosa, tu ja saps com és, no li tinguis en compte, aquestes típiques frases, no? Per què? Perquè aquesta
Si abans dèiem que hi havia aquesta imatge de la parella romàntica, no? Que se'ns està dient que la parella fabulosa és aquesta i és aquell model al que hem de tendir, també en la nostra societat hi ha aquella imatge de la família romàntica, aquella família que quan s'ajunten per Nadal o per Reis són 20 i pico, 30 persones, tothom es porta bé, tothom es dona suport, no hi ha punyalades fins que no hi ha una herència i aquestes coses. Llavors, clar, quan tu estàs assenyalant de, ei, hi ha alguna persona que està generant violència i que té una manera tòxica de comportar-se a dins de la família, el que estàs fent és dient que aquesta idea de família romàntica no existeix en el nostre cas. Tenim aquest problema, l'hem d'afrontar. Clar, totes les altres persones diuen, no, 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 jo no vull renunciar. A veure, no és que ho diguin així directament, és una mena de pensament inconscient que tenim, és una resistència. No? Però la resta de les persones és un del, és que si ara encarem això suposarà un daltabaix tan bèstia a la família que saps què? Cost-benefici, molt més pràctic, apartar altre cop la mirada i fer veure que no ho veig. Per tant, habitualment el que sol passar és que la persona tòxica i manipuladora continuarà manipulant a dins de la família i generant aquests entorns de violència. Les persones que estan subjugades a això, el que faran per no haver d'enfrontar-se a aquesta persona és callar i a sobre assenyalar a la persona que ha fet saltar la llebre com a la culpable de que hi hagi el malestar dins de la família. I si no s'aconsegueix fer una dinàmica en la qual més persones es vagin sumant a aquesta personeta que ha fet saltar la llebre, el que acabarà passant és que la persona que ha fet saltar la llebre és la que acaba sent expulsada de la família i els altres membres de la família queden tots en la seva dinàmica tòxica. I, evidentment, i dins de l'imaginari popular, com si fossis Trotsky, que és el culpable de tots els mals de la Unió Soviètica, doncs aquesta persona és tot el que sortia malament a la família era culpa d'aquesta persona perquè és que mira, és que ja era el raro, és que mira quines coses feies, és que aquí se'n podia esperar. La víctima és la que acaba sent aïllada. T'estàs rient molt. En quin moment has conegut la meva família? En el moment que sento dir-te una cosa, la teva família no és única. És un patró que es repeteix molt sovint. Hi ha una pel·lícula molt divertida d'animació que es deia Ants, amb la Z final, Formigues, i hi ha la primera escena en la qual surt la formiga que li posaven la veu del Joan Pere, no? Perquè era el Woody Allen, no se suposa, que està a la consulta del psicòleg o del psiquiatre i està dient és que em sento molt petit, em sento insignificant, em sento no sé quant. I el psiquiatre al final acaba dient, estem progressant, diu, estic millor. Diu, no, almenys vas acceptar la idea que ets insignificant. No? I es corre la cortina, es veu tot el formiguer, totes les formigues que són iguals. No? Doncs sento moltíssim, però 8.000 milions de persones que som en aquest planeta, les dinàmiques que nosaltres patim, és fàcil que les altres persones també les hagin patit. Per tant, són dinàmiques que es repeteixen, es repeteixen i es repeteixen. I si ets una persona que té una relació familiar amb una persona tòxica, què, què és el que hauries de fer? O sigui, què recomanes? A veure, primer de tot és que faré una recomanació en genèric. És a dir, cada cas és diferent. L'ideal seria veure fins a quin és el nivell de toxicitat d'aquella persona. És a dir, és aquelles persones tan terriblement tòxiques que no canviarà mai i no hi ha voluntat de canvi, o és que simplement està sent tòxica i no ho sap i no n'és conscient. Perquè tornem a dir, és a dir, no hi ha aquesta caracterització de persones tòxiques i inamovibles sempre seran tòxiques, persones no tòxiques i inamovibles mai seran tòxiques. No, és a dir, tothom es mou en un continu i, sobretot, hi ha possibilitat de canvi. És a dir, tothom té el dret a la segona oportunitat i la possibilitat de la redempció i de canviar sempre quan aquella persona accepti que vol fer aquest canvi. Que això és bastant difícil, perquè algunes persones a l'hora de fer aquest canvi els afecta molt a l'amor propi, no? Ostres, és que si jo faig això, estaré admetent que durant tot aquest temps he estat així. Això em costa moltíssim. Però bueno, el primer pas que diria a aquesta persona, si s'ho calla, estarà perpetuant la roda. Si no calla, s'exposa a molt de patiment. Cap de les dues situacions és una bona situació. Per alguna cosa, en el cas del, mira, saps què? Trio, no callar. Una cosa que és interessant és el fet de descobrir que si s'està sol o no s'està sol. Si hi ha altres persones que la poden recolzar i que veuen del, ei, jo estic amb tu. I en aquests casos sí que també el que recomanaria és mirar de si veuen que no tenen prou eines o que hi haurà molta resistència per part de les altres persones perquè és una situació que està molt enquistada, és que se'n vagin a un terapeuta sistèmic. El terapeuta sistèmic és un psicòleg o psicòloga que s'encarrega de treballar les dinàmiques familiars. Són una gent, jo no faig sistèmica, almenys a priori no massa, tot i que teràpia parella i teràpia sistèmica són coses bastant similars, però la gent que fa teràpia sistèmica són gent que és increïble la feina que fan,
Perquè tu imagina't si ja és complicat tenir una sessió de teràpia amb una persona, amb dos, o jo que faig tema de no monogàmies i relacions obertes, 3 o 4 persones a la consulta, quan has de fer sessions en les quals tens a la consulta 7 persones i veus les dinàmiques relacionals d'aquelles 7 persones, i arribar a ser capaç d'intervenir, tenir atenció a la posició d'aquestes 7 persones, invento, és una feinada del 15. I són gent que tal, és a dir, la gent que es dediquen a teràpia sistèmica són persones que t'ho diria, tenen unes certes capacitats, si no, no t'hi poses. No és la part de la psicologia més fàcil. Però bueno, això és si es decideix anar aquesta persona que està fent teràpia sistèmica. Perquè altre cop, quan es fa aquesta confrontació, aquí entra aquest joc de política. Si jo faig una confrontació en obert amb aquesta persona i dic aquí està passant tal cosa, és fàcil que aleshores l'altra persona iniciï tots els seus processos de defensa i posi en marxa tots aquests diferents plans de toxicitat. Però, I si faig amb subterfugis, se m'acusaran amb subterfugis. però aleshores, o sigui, tu pots, per exemple, tenir, jo què sé, una mare, una àvia, un germà, que sigui una persona molt tòxica i fins i tot Sí. molt agressiva, nivell no té cap mena de problema a fotre't d'hòsties, tot i ser tots dos adults, i que el puguis fotre una denúncia, però també sap que no ho faràs. Uh, I naturalment tu vols allunyar-te'n, però no pots, perquè Per aquesta què no? persona no et deixa. I, i proposa la idea d'anar a teràpia i l'altra persona diu que tururut violes perquè no hi ha cap mena de problema amb ell, perquè el millor psicòleg que pots tenir ets tu mateix o alguna parida d'aquestes. Què recomanaries fer a una persona en aquesta situació? Jugar amb la distància. I aquest sí que és un punt que es pateix moltíssim, que consti que ja és una cosa que genera molt patiment, que és la gran eina que tens és la teva presència. Mm. Clar, és a dir, que sàpiguen que tu estàs patint i que tu estàs decidint no estar en aquella família és una cosa que pot fer mal. Però és el punt aquest de dius, va, escolteu, jo no us puc obligar res, jo no us puc obligar a canviar, us puc demanar, si us plau, feu atenció perquè tal qual s'estan fent les coses, jo estic rebent una violència i no m'agrada, i sobretot posar la paraula violència i la paraula agressió al mig, en aquesta família genera violència, aquesta persona és agressora, i és posar una etiqueta? Sí, és posar una etiqueta. Però a vegades, fins que no es posa aquesta etiqueta i no es posa clar, aquelles persones no comencen a prendre consciència de quina situació estem, perquè aquells punts de no, és que és una família desestructurada, aquelles famílies que se'n van a serveis socials, no aquelles famílies que tenen violència, això són les altres famílies. A la meva família això no passa. En aquesta família no hi ha violència. Bé, són com som, és particular, té les seves coses, no? Però allò de no, poder dir en Pere és violent i poder-ho dir clarament. Oh, l'Antònia és violenta, l'Antònia és una agressora. I poder-ho dir així clarament, comença que les paraules tenen molt de pes i fa que l'altra persona pugui començar a fer aquest compromís. És a dir, no podem obligar aquestes persones. Si aquestes persones no tenen voluntat de canvi, la pacte que poden fer és dir, em sent molt de greu, però jo no participo. Jo no participo i me'n vaig. I aquí ve la situació de patiment. És a dir, jo marco distàncies. I la meva absència, és a dir, la falta de la meva presència, és el que pot fer que les diferents persones decidin dir, ostres, és que volem que hi siguis. Volem que vinguis. Ens fa patir, ens fa mal que tu no hi vinguis. Em sap molt de greu fer mal, però jo no tornaré a participar d'aquestes accions mentre aquesta persona no hagi fet un canvi. Perquè és a dir, la primera cosa que he de fer és defensar-me a mi mateix o a mi mateixa i defensar els meus. Perquè algunes vegades que aquesta persona agressora no només ho és amb nosaltres, sinó que també és possible que ho sigui amb menors d'edat sense donar-se en compte. I dir, no, jo vaig a defensar aquest punt d'aquesta persona. Em sap molt de greu, però jo per aquí no passo. I aleshores què passarà? Que rebrem atacs, se'ns estarà, com es diu ara, enfotent-se'n de la nostra posició. Després se'n riuran, es ningunejaran la nostra posició, s'enfadaran i es començaran a rebre atacs de la nostra posició. Les dinàmiques habituals. Llavors, aquí és una guerra de desgast. És persistir, persistir, persistir. Jo no penso passar per aquí, fins que això no canvi. I arribarà un punt que, clar, és què pesa més? I que consti, no sempre acaba bé. És més, massa sovint la cosa acaba malament, és a dir, em sap molt de greu, però jo m'he hagut de distanciar de part de la meva família perquè m'havia de protegir d'aquestes dinàmiques. I aquí sí que és possible que aleshores generi com una mena de pla familiar doble, no? Algunes vegades hi ha les grans trobades familiars en les quals la persona agressora, aquesta persona tan tòxica, com que té aquesta posició de poder, perquè és una posició de poder,
Doncs en aquests plans principals hi participa, la persona que ha decidit desenmascarar aquesta situació es queda aïllada d'aquests plans, però participarà en altres situacions de ai, que és l'aniversari de l'Enriqueta, anirà en Pere? No hi vaig. Ja vindré un altre dia a prendre un cafè i celebraré amb l'Enriqueta el seu aniversari, però jo el dia gran no hi vaig. I genera com aquesta dualitat, no? Aquests dos plans de família. I això pot ser que es persisteixi i dir, bueno, doncs, ara mateix la situació és així. Tenim una família dividida. La solució per deixar-la dividir és fàcil. No li demanis a la persona que ha estat agredida que es torni a acostar a la persona agressora. Pensem-ho, perquè potser són dinàmiques familiars i ens sembla una tonteria, però és com si diguessis no, és que i posem un exemple més xungo de situació d'agressió dins de la família, una violació, que tristament n'hi ha, no? De violació, i una de les persones diu, és que l'oncle no sé quantos m'ha violat. No, però clar, perquè s'ha d'entendre, és que no sé per què no estàs venint, vés i parlar amb l'oncle Antonio, per dir-li això, dius, no, perdona, aquesta persona m'ha violat, aquesta persona no hi vull res, o sigui, aquesta persona que se'n vagi a la presó, és a dir, m'has de fer a mi, que m'hagi de tragar el que jo he patit perquè aquesta persona estigui així de bé? Clar, això potser arriba a ser una barbaritat, en el cas de violació, perquè clar, tenim el que és dins de l'imaginari popular, la figura de la violació la tenim molt ficada, però la figura d'altres violències no la tenim tan reconeguda. Si a la víctima de l'agressió no li diríem estàs obligada, t'obliguem a passar el contacte del teu agressor per fer tal cosa, una altra cosa és que hi hagi un procés en el qual, doncs, dins del procés aquest de perdó, doncs, les dues parts s'hagin vist que hi ha un treball i acaba sent el moment, que sempre és una situació molt complicada. Però per què? Perquè des de la part de la persona agressora s'ha fet aquest procés. Fet de dir, ostres, hem reconegut què és el que he fet, vull anar parlant amb tu. O la persona que ha rebut aquesta agressió s'ha fet un treball tan bèstic que dius, jo vull anar-ho a fer, perquè estic en aquesta posició ja de poder per poder-ho fer. Però si no, el fet aquest d'anar a obligar a la víctima de vés amb tal persona i parla i perquè ho ha de solucionar, dic, no, no, perdona, jo ho he de fer, que aquesta persona primer canvi, no m'hi penso acostar. Clar, això implica aleshores que o es va separant o es pot generar una dinàmica d'haver d'obligar o si no, doncs aquella altra persona és possible que aleshores sí, doncs decideixi fer algun tipus de canvi i a veure com va. Però no és un procés fàcil i ja dic, massa sovint no té bon resultat. D'acord, ara va. Una idea que m'ha vingut al cap mentre m'explicaves això de doncs, la situació de persona tòxica, d'agressió. Um, I si a més hi sumem el fet que la persona que, la víctima de la persona tòxica, a més, té síndrome de Peter Pan. I per tant, es veu com un nen i no fa res per ell mateix i ha d'esperar que ho facin els altres i sempre té la sensació que no pot, això, no pot fer res per ell mateix i ha de dependre sempre d'algú que vingui a salvar-lo. En aquests casos, el que seria necessari és que aquesta persona pogués fer el seu treball psicològic particular, ja sigui un terapeuta, ja sigui a nivell individual, si té les eines per fer-ho, per poder estar en una posició més empoderada. Si jo no estic en una posició de poder com per poder fer una acció, no la faré. Mm. Generalment tenim aquesta sensació de que la víctima sempre és una víctima passiva, és una persona que no li pot fer és o rebre violències o rebre una ajuda externa que la salvi. I hi ha moltes dinàmiques assistencials que serveixen per anar perpetuant aquesta figura de la víctima. Quan, en canvi, si hi ha un altre paradigma, el que fa és anar a treballar perquè aquesta persona se senti amb la fortalesa suficient per dir prou. Per tant, en aquest cas, si té aquest síndrome de Peter Pan, el punt inicial seria poder treballar aquest síndrome de Peter Pan fins que aquesta persona senti que té aquesta capacitat d'acció i que aleshores, al posar-la en pràctica, li serveixi per poder-se alliberar d'aquesta situació. És gaire complicat o... A veure, quan tu comences a fer un treball psicològic, mai ho cap cervell. Vull dir, hi ha persones, jo sempre dic que les persones que em venen a la consulta em diuen, Ignasi, i això quantes sessions trigarem? Jo dic, depèn. És que és això. M'he trobat persones que en 3 sessions han fet una feina brutal en el qual de vegades que jo em poso les mans al cap i dic però què has fet, boig? Diu, no, no, sabia que era el que havia de fer i ho he fet ja. Dic, ole tu, perquè has agafat el toro per les banyes i t'hi has tirat. Hi ha persones que fan així, hi ha persones que són molt metòdiques i quan es posen a treballar, pam, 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 i s'ho treballen. I hi ha altres persones que s'estan temps i temps i temps i veus que la cosa no avança. I llavors dius, bueno, doncs el meu mètode no funciona. Fem un símil, és com anar al gimnàs. És a dir, ara molta gent ha començat al setembre, ha començat al gimnàs perquè es vol posar catxes. I quan arribi Nadal, amb els torrons ja deixarà d'altre cop d'estar catxes, però és igual. I així continuem el cicle eternament. I aquesta persona se li diu, no, no, és que vull posar això. Dius, vale, posa-t'hi. Quan ho has fet? És a dir, vas
des de que t'has apuntat al gimnàs i vas 2 cops per setmana, 3 cops per setmana, t'hi estàs passant de la ratlla i t'estàs passant cap a la vigorèxia, o t'has apuntat i has anat mitja hora un dia, 3 setmanes més tard has fet una miqueta més, 2 setmanes més tard has fet una miqueta més, i arriba al que portes de nou al gimnàs i dius, no m'està servint de res, que no, veig que no m'estic posant catxes, no m'estic definint el meu cos. Dius, clar, perquè això és feina de formigueta de matxaca i matxaca i matxaca i matxaca i de treball personal. Allò que dèiem abans del a saber-se escoltar, veure on estan els propis límits, quines coses ens estan fent sentir malament i d'allò. Això és una feina constant, no és una feina de vas un dia a la sessió de teràpia i aquell dia t'ho solucionen tot, no? Allà a la sessió de teràpia et donen eines i aquesta persona després pot treballar-ho. Però clar, és, quanta més canya li fotis, majors probabilitats d'èxit. Quanta menys canya, pitjor t'anirà. Ara, fa una estona has dit això de poliamor. De poliamor. Clar, per mi és una cosa nova, però esclar, tracto aquests temes, no? També, o sigui, quins problemes pot haver-hi en una relació poliamorosa? Els mateixos que en una relació no poliamorosa, corregits i aguantats. Explica, explica. Hi ha una llei de Murphy que diu que quantes més peces té una màquina, per més llocs pot fallar. I és de lògica pura. Doncs clar, si hi ha un sistema familiar, en el que dèiem abans, en el qual aquella família té tres membres, per 3 llocs pot patar el sistema familiar. Si tu tens un sistema familiar amb 30 persones, per 30 llocs pot patar aquest sistema familiar. Doncs en les relacions dins d'aquests sistemes, però ja no són familiars, sinó que són sistemes de relacions entre dos, tres, quatre, les persones que siguin, Mm. clar, torna a passar el mateix. És a dir, cada persona, segons estigui visquent allò, és possible que sigui una persona que està aportant algun tipus de toxicitat en aquesta situació o que estigui patint el que sigui en aquella situació. Per tant, per això dic que és corregido i aumentada. És a dir, vale que hi haurà coses que són idiosincràsies concretes del món de les no monogàmies, però moltes vegades el que acaba passant és el mateix que li passa a tothom. Simplement que la situació és més complexa. Ah, i ara m'ha Gelosia, vingut pot el... haver-hi gelosia en una relació tancada i pot haver-hi gelosia en una relació oberta. Gestió del temps, també, passa altre cop el mateix. Hi ha problemes de la gestió del temps en sistemes de parelles que tenen pues, de 2 persones i criatures i que, i que bueno, pues, s'han de repartir el temps entre el temps de família, temps del joc, temps de la parella, temps de feina, temps de les amistats i jo què sé, doncs, i el mateix passa si jo tinc una relació oberta, el fet d'ahir del, ei, és que me'n vaig a tenir vaig a gastar aquesta nit amb la meva altra persona, amb la meva altra amic, que diu, sí, clar, i a mi què? A mi quan quedaràs? Passa a ser mateix. I sí que hi ha un punt que diries, hauria de ser igual en les relacions obertes i en les relacions tancades, però misteriosament en les relacions tancades no passa, que és el tema del pacte de parella. És a dir, clar, a partir de l'instant en què unes persones estan decidint que podran tenir vincles afectius o sexuals o sexoafectius amb terceres persones, clar, aleshores han de pactar ei, com ho volem fer perquè això no ens acabi afectant dins el vincle que tenim tu i jo. I es posen a negociar i estableixen com volen funcionar. I això, en canvi, les relacions de parella monògames o tancades no passa. Més que res perquè aquestes persones no es pensen que tenen el dret de poder negociar. Llavors, llavors es fa és, bueno, com que som parella, agafem el pacte estàndard. Jo pressuposo que tu faràs això, això, això i l'altre, i que jo, per tant, hauré de donar això, això i l'altre, perquè és el que he vist fer amb uns pares, i com que és el que s'ha fet a casa, doncs suposo que totes les famílies funcionen igual. Per tant, no negocio un nou pacte, que seria ideal que les persones que estan en relacions tancades també negociessin els seus pactes, perquè és que les meves expectatives potser no són les teves. És Mm. clar, és aquest punt diferencial, però no perquè no hi hagi aquesta mateixa necessitat en les parelles tancades, sinó les parelles tancades no saben que poden fer-ho. I ara en un moment has parlat també de mainada. Amb una relació poliamorosa, quina és la dinàmica familiar que hi hauria en el cas que tinguessin fills? No hi ha tant, tristament a casa nostra, no hi ha tantes persones que s'hagin de moment posat en aquests tipus de models de relacions no monògames amb criatures. Mm. És a dir, encara està molt verda la cosa. Hem de pensar que el poliamor no és una cosa nova. I el poliamor existeix des de la prehistòria. Llavors, a cada lloc han anat fent d'una manera o d'una altra. A casa nostra, que vivim en aquest nacionalcatolicisme en tota l'època del Franco, doncs clar, evidentment tot el que no fos parella catòlica cis hetero, doncs tot allò estava vetadíssim. A partir de l'instant en què des dels finals dels 70-80 es va començar a obrir altres maneres de fer,
clar, una de les coses que m'interessa és que durant els anys 70 van haver-hi l'estat espanyol i a Catalunya molt concretament, doncs, diferents persones que estan en aquests models de relacions obertes, però no els hi deien poliamor. Eren els hereus de la cultura hippie i doncs, establien aquests diferents models de relació i s'ho feien a la seva manera. Però des d'aleshores és un model que havia quedat allà com, bueno, doncs, aquells vells hippies que fan aquestes coses i des de principis dels 2000 que va entrar tot aquest boom del ei, això s'està reactivant a nivell mundial per altres bandes i va arribar cap aquí. Llavors, clar, què portem? 20 anys fent això. No hi ha tantes parelles que durant aquests 20 anys hagin establert un model de relació no monògama i que hagin tingut criatures. Llavors, clar, no hi ha tanta experiència com podíem fer, per exemple, el que es poden trobar a persones dels Estats Units, al Canadà, on aquest model està bastant més extès. O, per exemple, podríem agafar aquí la situació del... Farem un símil molt bèstia, però els quibucs israelians, no sé si coneixes aquest model. Em Un sembla que sí quibuc que em sona, però explica'l millor. un quibuc, i potser ara vindran persones que diran Ignasi, ho has descrit fatal. Bueno, doncs ho he descrit fatal. És un tipus de comunitat agrària en el qual es genera una forma diferent de relacionar-se que no pas l'estructura estàndard, en el qual es considera que és una comunitat tancada i que la criança d'aquelles criatures forma part de tothom. És a dir, jo tindré la meva criatura que serà genèticament filla meva, però a l'hora de la criança estableixo com que allò és un sistema comunitari, tothom pot incidir en aquesta criança. I que, evidentment, per tant, totes aquestes persones, doncs, jo sé que totes les altres 5 persones que estiguin per allà seran altres ulls que estan vigilant perquè estan tirant aquella criatura seva com meva. I jo mateix faré les seves criatures. Doncs, clar, aquí és un sistema de criança cooperativa entre les diferents persones adultes. Doncs clar, vale que un equívoc és una cosa que està molt estructurada, que són molts adults, que hi ha moltes criatures, però si tu acabes pensant és a dir, ostres, si dins d'aquest model de criança que pensaven que serien mare i pare, no? Aquest model tan clàssic, que per sort ja fa temps amb el tema dels col·lectius LGTBIQ+, s'ha anat qüestionant aquest esquema d'una primera vegada i veure que, doncs, que hi hagin dues mares o dos pares no té per què passar res. Misteriosament, allò que dèiem abans els foros aquests per la família, quan es va legalitzar el matrimoni entre persones de mateixa identitat de gènere. No, és que ningú pensa en les criatures que s'anien al carajo. I dius, pues mira, han passat 20 anys i no s'han anat al carajo. Vaya! No? Doncs amb aquesta... Ah, me Déu pitgen i meu. me saca sangre ara mateix. Doncs això, doncs, clar, el fet de ficar altres personetes aquí al mig, doncs això ja ens ha començat a traspassar aquesta idea de parella tancada, però clar, continuo pensant allò que han de ser dos progenitors. I dius, ostres, i si hi hagués un tercer progenitor, què passaria? Quin és el vincle? És a dir, podem veure que aquesta persona tingui una certa figura de criança. Posem ara un exemple dins del lluny de les no monogàmies, com són parelles separades. Dues persones que s'havien ajuntat, aquestes persones tenen criatries, se separen i tenen una custòdia compartida. I una d'aquestes persones, pam, té una parella. I com a parella, aquesta persona, vulgui o no vulgui, se li doni o no se li doni pes, passa a ser una figura de referència. Sí, perquè el marit de la meva mare, el nòvio de la meva mare, el nòvio del meu pare. És a dir, aquella persona està allà i dius, ostres, aquestes persones a vegades que diuen, és la teva criatura. Jo en aquest procés de criança no m'hi ficaré, però altres vegades és de, ostres, vulguis que no, jo no puc tenir un menor a la casa que li estan passant coses i no implicar-m'hi. I s'impliquen en la mesura que es poden. Clar, llavors, ja tens una taula d'adult de referència. Però clar, com que hi ha aquesta situació de no, com que s'ha mantingut la parella de dues persones per aquí i després la meva mare està por ahí, per tant, bueno, no passa res, acabes en aquest punt que dius, les criatures, ja hi ha casos de criatures que tenen més de dos adults de referència del mateix rang. És a dir, no és que siguin del rang pare, rang avis, sinó que aquelles persones estan per allà. Ostres, no seria en principi una miqueta el mateix? Però la qüestió és, aquí deixo entrar, que aquest és un gran debat dins del món de les no monogàmies. A partir de l'instant en què jo estic tenint un vincle amb alguna persona, quan els diré a les meves criatures que tinc un vincle amb una altra persona? Acabo de conèixer algú de fill, acabo de conèixer algú. I és de, vale, per què m'ho expliques? I pensem-nos una miqueta al revés, no? Quan som criatures, quan els hi presentem als nostres pares o mares que tenim xicot, xicota, els hi presentem només conèixer-la o quan ja portem un cert temps i veiem que allò de, ei, això veig que està anant cap a alguna banda. Ei, estic començant a estar amb algú. Ai, quan se'l presentaràs? De moment no. De moment no us ho dic. Doncs aquest mateix tracte que fem cap a les generacions de per sobre, podem fer aquest mateix tracte cap a les generacions per sota. I aleshores, clar, que aquella criatura sàpiga que jo estic tenint un vincle amb alguna altra persona, que aquella altra persona és un vincle important per mi, no significa que jo aquest vincle que estic establint amb aquesta persona impliqui que també vull establir un projecte de criança amb aquella persona, perquè s'assumi el projecte de criança que jo ja tinc, o potser iniciar un altre projecte de criança amb aquesta persona.
Sempre quan tingui energia per ficar-me en molts projectes, doncs endavant. Però, evidentment, si tinc una energia limitada i la vaig dividir entre molts projectes, cadascun d'aquests projectes serà un projecte dividit. Canviem una mica de tema. Mm, Canviem. eh, tema addiccions, substàncies i tot això, especialment en l'ús del sexe, en l'ús recreatiu sexual. Mm, que psicològicament o sigui, no vull... Espera, que em sembla que ho he posat malament. Uh, L'addicció a substàncies. Vinga, addicció a substàncies. O sigui, el fet de sentir que no pots... L'addicció. Val. Aquí m'agradaria trencar una llança respecte a les substàncies. Vale? Ja no estic aquestes a punt de dir. I és que la gent tenim molt ficat al punt aquest de la persona addicta, perquè es veu molt aquest consum de substàncies cap enfora. I que, per tant, em sembla una cosa mega terrible, no? És a dir, és que tens un problema amb l'alcohol, és que tens un problema amb la cocaïna, és que tens un problema amb l'MDMA, és que tens un problema amb el GHB, tens un problema amb el que sigui. Però hem de pensar que nosaltres estem tot el sant dia funcionant amb substàncies. Val? Substàncies que, per una banda, podem considerar que són innòcues, però estan allà. El sucre i el cafè són drogues. Que sapigueu que en el segle XVII, el sultà de Bagdad, no sé quin era el règim que estava aleshores allà, però en el segle XVI, perdona, el sultà de Bagdad, que abans que el cafè hagi saltat cap als països occidentals, va prohibir el cafè. Deia que el cafè és originari del Iemen. Doncs van dir que allò era una cosa terriblement xunga i que el seu gent del poble, qui prengués cafè, els hi tallaria el nas i les orelles. I era tan addictiu que la gent, hi havia unes certes persones d'allà que quan entraven allà a una ratxa, imagineu les típiques imatges de l'Eliot Ness, imagineu l'Eliot Ness del Bagdad del segle XVI entrant a una cafeteria, detenint a tothom i a tothom els hi tallaven el nas. I és cafè. Fins que això va acabar per un moment que el poble va dir, escolta, a nosaltres ens estan tallant el nas i tots els teus de la cort i tots els teus que estan allà al palau, tots preneu cafè. Això és una injustícia. I va haver-hi una mini revolta popular i es van decidir legalitzar el cafè. Per tant, és a dir, aquesta imatge, aquella persona que dius, no, és que jo si no em prenc un cafè al matí no funciono, doncs aquella persona és una addicta, diguem-ho clar. Per tant, és a dir, si aquella persona té un cert tractament, la persona que prenc altres substàncies recreatives, doncs que, si us plau, mirem-nos amb els ulls similars. Però és que sobre hi ha un altre punt, és que nosaltres també ens agreguem les nostres pròpies substàncies. Però qual cosa, nosaltres estem fent una cosa que és divertida i el nostre cervell estarà alliberant serotonina, alliberant dopamina, i això ens farà estar, hòstia, que bé que estic. Què passa? Que aleshores estem tot el sant dia drogats. Només que algunes vegades ens droguem nosaltres mateixos perquè el nostre cos ens droga i altres vegades el que fem és agafar aquesta substància de fora. Per això dic que plantegem aquest punt de base d'entrada, és el que deia, què passa amb les persones addictes? Doncs que la figura de la persona addicta la tenim molt visibilitzada, però que en qualsevol instant una persona pot ser que estigui addicta a algun cert tipus de reacció que està fent a substàncies. Si aquesta substància la fa el seu propi cos, evidentment no buscarà, jo què sé, no em fotré un xutre de dopamina perquè tinc ganes de fotre mal, o agafaré endorfines que em venguin en un poder i me'ls injectaré per sentir que el benestar aquest. No, faré coses, és a dir, modificaré la meva conducta perquè el meu cervell s'estigui segregant les seves pròpies substàncies. Però és possible que ho faci. Imagineu aquelles persones abans que xerràvem de les relacions afectives, que són addictes al subidon mega brutal que tenim quan ens estem enamorant d'alguna persona. I veus que aquella persona va d'enamorament en enamorament. I quan li baixa aquest subidon, deixa la relació per ella i se'n va a una altra. I aquella persona és una persona addicta. Però misteriosament diríem que té un problema de conducta, però no que té un problema d'addicció. Ara bé, tornant a les substàncies, quin és un dels grans problemes? Que estem tan acostumades a funcionar amb substàncies i ens genera tant un rotllo que aquí arriba el punt del soc capaç de dir, ei, això m'està portant un punt negatiu, perquè deixem-ho clar, qualsevol substància que jo m'estic prenent, això tindrà un preu a pagar. Unes tindran un preu més alt, altres tindran un preu més baix. La pasta, està molt bona la pasta, boníssima. Ara bé, als nostres estómacs, tot i que no siguem celíacs, el tema del gluten del blat li costa de digerir. Segurament si fot un plat de pasta, per molt boníssim que sigui, digui oh, Déu meu, que he menjat, després potser tindré la panxa una miqueta inflada i tindré els budells inflats i hauré de passar aquest malestar. Em compensa el benefici que tinc amb el gust d'aquella pasta amb el mal que tindré jo de panxa? Si sento que em compensa, endavant. Jo prenc un cafè, em desperto, genial, sí, perfecte, però després és possible que em generi que els meus nervis estiguin més tensos, que tingui després més tendència a la hipertensió o que els meus ronyons que han de processar després d'aquest cafè estiguin pitjor. Em compensa el benefici del cafè?
endavant. Què passa? Que aquí dins aquest judici, si em compensa o no em compensa, hi ha algunes vegades que l'addicció a la substància fa que no fem aquell judici com toca. És a dir, ostres, estic buscant tant l'efecte d'aquesta substància que estic negligint quin és el cost que estic pagant. I aquí és quan comencem a tenir una base per després tenir un procés d'addicció. És que, o sigui, jo tinc un problema amb això, no per ser addicte a cap substància. Bé, sí, al sucre, que ho hauria de deixar. Hauria de menjar-ne menys. Però és que jo tinc un problema que no tinc autocontrol. Aquest és un gran... És que fixa't, ara que has dit el sucre té una cosa que és que quan nosaltres érem certs primitius i anàvem per la natura, trobar sucre no era fàcil. O sigui, vivien, jo què sé, quan encara els humans no havien sortit d'Àfrica, de tant en tant tenies que en algun arbre creixia algun fruit. I quan era temporada que sortís aquell fruit era menja de tot el que puguis perquè has de saber quan en tornaràs a trobar. Si ens trobàvem un rusc d'abelles i estava ple de mel, era menja'n tantes com puguis perquè no saps quan en tornaràs a trobar. I per què t'havies de menjar tantes com poguessis? Perquè el sucre té una càrrega energètica brutal. És una bomba. És a dir, el que prens en sucre, en comparació a haver de menjar altres coses, el nostre cos ja no pren sucre. Aleshores, això, milers d'anys rere milers d'anys, ens ha fet un sistema de reforç brutal perquè tinguem una gran tendència que ens agradi el sucre. Per què? Perquè és allò és que ens donaran molta energia. Clar, si abans vivíem en una època en la qual aquesta energia era útil i l'anàvem a gastar, cap problema. És com els grans plats de la cuina catalana o de la cuina d'altres llocs, aquells antics, de que feies aquells estofats que eren carregats de greix. Per què? Perquè feia fred i perquè la gent tenia treballs manuals en els quals necessitava molta energia. Ara que passem gran quantitat del nostre temps en vida sedentària, tu, si sopessis una fava d'estudiant cada nit, acabaríem fatal. Doncs què passa? Ara mateix el nostre despesa energètica del que ens dona el sucre és molta menor, per tant, no necessitaríem tant, però és que a sobre el sucre està molt més accessible. O sigui, jo, la veritat, cada cop que vaig al súper i veig aquell paler de sacs de quilo o bossetes de quilo de sucre, totes allà pilotonades, i veus el preu que va i dius, la droga està molt barata. És increïblement lo barata que està la droga. Però clar, està allà i ho fas i no te'n dones compte i vas fotent sucre i estem. I clar, llavors això retroalimenta el nostre cervell i dius, com he de tenir autocontrol? És difícil. És a dir, estàs lluitant contra el teu propi organisme i contra allò que el teu organisme durant milers d'anys d'evolució ha estat dissenyat. No és una tasca fàcil. D'acord, no és culpa meva, és culpa de l'evolució. Bueno, aquí diem és causa de l'evolució, i és a dir, què vols fer? És a dir, vols fer que aquesta evolució jugui en contra teva o vols aprofitar i hackejar el sistema? Jo no tinc mai la culpa de res, la culpa sempre és de l'altre. Que sàpigues que això és una cosa típica de les persones tòxiques. Tasca. Estava aixecant la camisa. Tia, doncs. Vale, però sí que és una bona enguarrada perquè una de les coses útils aleshores a l'hora de fer treballar en un tema d'una addicció és el tema d'analitzar què és el que m'aporta això, balanç cost-benefici, què és el que m'està traient. I és el que m'aporta, el benefici, em sembla que el tenim molt clar. Ara bé, tenint clar el cost, hi ha algunes vegades que si una persona diu, hòstia, el meu benefici està aquí dalt, el meu cost està aquí baix, no la deixaré. Si jo vaig veient tots els diferents costos que això em té, la cosa varia. I és que a sobre, després el que també pot passar és que jo aquest benefici que el valorava fins aquí, potser és que no és tant. Potser era jo que estic pensant allò de, és que si no em drogo no puc sortir a festa perquè no m'ho passo bé. És a dir, realment és així? Realment és tan necessari? I un dia surts de festa i dius, hòstia, doncs si he sortit a festa i no m'ha passat això i m'he passat de putíssima mare. Hòstia, doncs potser és que no ho necessitaven. Potser és que era una construcció completament fictícia que m'havia fet jo. Doncs a vegades ens passa tal. És que si prenc això, aleshores em sentim millor. Dic, potser no. No és veritat. Jo, per exemple, o sigui, jo no prenc alcohol, no m'agrada. Soc d'aquestes persones que no prenen alcohol perquè no els agrada, són poquíssims en aquest món. Jo no m'he emborratxat mai i jo quan sortia de festa ho passava molt bé. Mm. O sigui, també cal dir que jo no sóc una persona de sortir allà i fotre la grossa i tal, però és més de sopar i fer-la petar, però ho passo bé també. No tinc problema, no he de menester alcohol, ni cap altre. Bueno, l'alcohol és la nostra droga cultural. Hi havia uns dibuixos d'en Joan Amades, no, de la Pel és mestra, perdona, que eren molt bonics, que sortia una nimfa i un follet que es trobaven.
i la nimfa li donava al follet un calze amb vi i al follet li donava a la nimfa un bolet i tots dos s'intoxicaven. I representava una miqueta la situació de quan els grecs van arribar a la península Ibèrica. Els hiverns, no, jo en aquest cas altre cop m'estic posant en pantalons que no són meus i per tant potser la cago. Però segons jo tinc entès, el consum d'alcohol entre els hiverns era molt baix. No, no érem un país d'alcohol. Aquí, si volíem prendre altres substàncies al·lucinògenes, anàvem més cap al bolet, anàvem més cap a altres tipus d'al·lucinògens. Què van venir? Els grecs ens han portat, que sempre se'm deia amb la professora d'història, els grecs ens han portat el blat, l'oliva i el raïm. I el raïm venia l'alcohol. I va haver-hi una incursió cultural de l'alcohol com a droga a tot el que és que a totes les tribus iberes bueno, del que després més endavant seria Catalunya. Que llavors és matxaque era matxaque, ara l'alcohol és la nostra droga cultural. Els bolets i els al·lucinògens, això ho hem deixat. Fins i tot la manita muscària està prohibidíssima, el fet de no es pot ni vendre, no? Perquè se suposa i diuen que és tòxica. No, la manita muscària et col·loca. I si tens un excés de manita muscària, agafaràs unes vomiteres brutals. No és com la faloides, que és mortal. És tòxica de que t'emplatges. Clar, si tu penses, portem tants anys en això, que és les persones que no beveu alcohol rebeu un matxaque cultural descomunal. És a dir, el que estàs fent, que ets raro. És a dir, estàs lluitant contra la teva cultura. És com si decidessis que, en comptes de celebrar el Nadal, celebressis qualsevol altra cosa. És com vas heretge que estàs dient que no estàs prenent alcohol. La quantitat de diners que mou a casa nostra l'alcohol és una realitat. Jo, bé, ara que has dit això del bolet, una curiositat lingüística, l'expressió tocat del bolet ve precisament d'aquí, al segle... Bueno, digues, però potser et corregeixo. D'acord, em sembla que era el segle XIX, XX, es van posar de moda un altre cop els bolets al·lucinògens i la gent en prenia tants que molts cops no acabaven de... els afectava el cap i s'ha quedat tocat del bolet. En principi, el Josep Maria Fericla, que és un dels grans teòrics del món del bolet com a al·lucinogen a casa nostra, té un bolet que es diu el bolet o la gènesi de la cultura, i comentava que això venia sobretot perquè l'ou de Reig, vale? L'amanita cesària i l'amanita muscària, en els seus estadis inicials són molt similars. Si tu agafes un ou de Reig i l'ideal és agafar-lo quan encara està només creixent, que està boníssim. Llavors l'agafes, el lamines, és un dels pocs bolets que es pot menjar cru, i fas un carpaccio d'ou de Reig i és una cosa és una menys exquisita. Clar, hi havia molta gent que aleshores agafava els ous de Reig en aquest estat inicial. Què passa? Que l'estat inicial de l'amanita muscària és fàcilment confusible amb un ou de Reig. Només que hagi crescut una miqueta més, l'amanita muscària continua sent vermella, vermella, tot i que encara no li han sortit les taques blanques, i l'ou de Reig comença a treure aquest to una miqueta més ataronjat i fins i tot després més groguenc. Què passa? Que aleshores hi havia molta gent que es prenia aquestes amanites muscàries, pensava que tal, i aleshores quan aquella persona estava així, diu, és que s'ha quedat tocat pel bolet. Aquesta és la teoria que tenia Josep Maria Fericla. Podrien ser perfectament complementàries. Sí, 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 perfectament. Per això deien que no sé si és més una qüestió dels bohemis del segle XVIII-XIX o és una qüestió també d'aquesta situació popular en la qual és a les cases de pagès hi havia aquella persona que s'havia equivocat en el consum de bolets. Que per cert, que si alguna persona vol consumir amanites muscàries de manera recreativa, una de les grans recomanacions que feia en Fericla és que l'amanita muscària té dos principis actius, la muscarina i l'altra del qual no me'n recordo el nom. I es veu que la proporció és variable segons la zona on hagi crescut aquell bolet. Quan més baixa és l'alçada del terreny, més fàcil és que la quantitat d'amanita de muscarina en aquell bolet sigui baix i la quantitat de l'altra substància sigui més alta. I en canvi, en muntanyes amb més alçada, la quantitat de muscarina és més alta i la quantitat de l'altra és més baixa. Perquè l'efecte emètic, és a dir, aquell efecte de vomitera, la dona aquesta altra substància, no la muscarina. Uau. No en tenia ni idea d'això. I que consti que no se'm vegi aquí que estic fent proselitisme pel consum de substàncies. Simplement és, si alguna persona vol intoxicar-se al seu cos, si us plau, que ho faci amb seny. I és que jo sempre miro d'evitar aquesta mena de situacions, em fan sentir força incòmode, perquè, o sigui, és que és la meva àvia, molt maca aquella senyora, me l'estimo molt, però sempre des que era petit, perquè a mi m'ha criat ella, i sempre des que era petit, doncs, m'ha posat una imatge de la gent addicta i de la gent alcohòlica negríssima.
I és com... Mm, És que les persones quan són addictes poden ser situacions terribles. Jo, per exemple, he deixat de treballar amb persones addictes a la consulta perquè és un pacient molt difícil. mm, Perquè un persona addicta la major part de les vegades no vol deixar de ser addicte. I el nivell d'afectació que té a nivell social l'addicció, una addicció mal portada, pot ser terrible. Però això no significa que no hi hagi addictes que són funcionals. Només que no els veiem. Hi ha moltes persones, o sigui, la quantitat de gent, ara que estem a aquesta hora del dia, jo sé que hi ha una quantitat increïble de persones que, si te'n vas al típic bar d'esmorzars, per exemple, de Catalunya, hi trobaràs gent que està esmorzant i que s'està fotent des de ja només l'esmorzar la seva canya de cervesa o el seu quinto o la seva mitjana. I després es fotrà el carajillo. I després, mentre està conduint aquelles furgonetes de reparto o està pujant-se l'andami, doncs el porro no falta. I el consum de cocaïna també és molt elevat. O sigui, hi ha una gran quantitat de persones que són addictes a substàncies, però que són perfectament funcionals i productives a dins de la societat. I totes aquestes persones no les veiem. I aquelles persones estan allà. Qui és el que veiem? El borratxo del poble. Aquella persona que està a la plaça Major, asseguda al banc, que no està fent res amb la seva vida, amb el seu bric de vi de la marca més barata possible, Castillo de Bulpes, per exemple, era terrible. I o és Don aquesta Simón. persona que veiem. Eh? O Don Simón. Don Simón era luxe respecte al Castillo de Bulpes. Hòsties. No, no, era molt pitjor. O què tenies la imatge que tenim? Clar, hem viscut en un país en el qual, i aquí hi ha una teoria conspiranoica que diuen que l'entrada de l'heroïna a Espanya va ser molt proposada per part de la dreta, o això diuen, ja dic que és una teoria molt conspiranoica, perquè era una manera de frenar el moviment social. Si tu tens una colla de joves que en comptes d'estar protestant per la situació del país, el que estan és drogant-se i estan tirats en un pont, tens menys conflictivitat social. Ara bé, misteriosament les drogues generen altres conflictivitats socials. Vaja. Clar, és a dir, hi ha una certa generació, els que serien els que ara mateix estan complint 50 anys. Hi ha molts joves que ara mateix no estan complint aquests 50 anys. Perquè va haver-hi una escabatxina brutal entre els consumidors de l'heroïna. És a dir, clar, l'heroïna va ser un gran problema a casa nostra. Va ser una situació en la qual va ser tan bèstia que ha generat dins de l'imaginari popular el tema era a l'altra gran imatge de l'addicte. Perquè havíem vist fins ara la imatge de l'addicte a l'alcohol. Era molt popular, el borratxo del poble, però el yonqui, no? Aquell que ve del yonqui, és a dir, la deixalla humana, perquè la paraula yonqui ve de junk, que vol dir deixalles en anglès. No? Doncs aquella deixalla humana que anava amb el tensant del detectel, que el notaves que estava de l'heroïna se li havien començat a caure les dents, que veus que estava demacrat de totes les maneres. Clar, era una altra d'aquestes imatges populars de ostres, no caguis com allò. Sí, evidentment, són dues imatges, l'alcohòlic i el yonqui, l'heroïnòman. Però és que hi ha molts altres addictes que no els detectem i que estan allà. El cocaïnòman, per exemple, acostuma a ser un addicte que és completament funcional en aquesta societat. No se'l veu. I No els addictes al m'esperava. treball ja ni te diuen. Eh? Els addictes al treball ja ni t'explico. Sí. Quina és la recompensa per un addicte al treball? O sigui, la recompensa psicològica. La recompensa psicològica és que està sent productiu. Vull dir, jo quan era petita, aquí a Catalunya hi havia una campanya cultural de la Generalitat que sortia una fusta, hi havia un clau i un martell que clavava el clau a l'obresti i allò quedava torçat. I posava la feina mal feta no té futur. I Mm, després sortia un cargol amb un trepant que feia zzz, i el cargolava la feina ben feta no té fronteres. O sigui, el poble català ha estat un poble que se'ns ha inculcat, sigues treballador, siguis productiu, perquè l'única manera de tirar endavant és fent feina. I hem de treballar. És allò que es diuen, no?, que els catalans de les pedres en feien pans. És a dir, se'ns ha inculcat aquesta hàbit de treball. Per tant, si tu treballes, tens aquest reforç per la teva identitat de ets bona persona. És que estic en una jornada laboral de 60 hores al lloc. Estic triomfant a l'empresa. Cada cop em valoren més i em donen més regalitos, em donen més... com es diuen? bonificacions? Sí, però no em fes servir una paraula que és com la llaminadura. Que és una manera de dir que ens estan donant quatre escorrialles i ens estem convencent de que gràcies a allò estem sent millors persones, però en canvi són la xocolata del lloro. És a dir, tenim aquest punt de reforç positiu i culturalment ens ho diran. És a dir, si tu dius una persona està treballant molt i té èxit professional, en els àpats de Nadal d'aquella persona diran mira, és que has de fer com l'Eduard, mira l'Eduard com tira cap endavant. És a dir, es transforma en un model d'exemple. I no dius que aquella persona s'està quedant calva, aquella persona comença a tenir problemes de cor, problemes d'atenció, problemes de moltes coses per la quantitat d'hores que estem dedicant a la feina.
petita tonteria, però hi ha persones, doncs si em pregunto la consulta del què faries si toquessin 20 milions d'euros? Tothom em diu viatjar. Només una persona en els 10 anys que porto fent aquesta pregunta m'ha dit continuaria fent com fins ara. Tothom em diu deixaria la meva feina, després em buscaria fer alguna cosa per no estar-me a casa avorrint-me, que a mi m'agradés, però ho faria perquè a mi m'agrada. Però la gent, quan està sent milionària, no vol continuar treballant. Per alguna cosa, és a dir, clar, aquesta addicció a la feina és una cosa molt curiosa. És a dir, se'ns està dient de que si treballem molt i tirem endavant serem bones persones, però un cop hem arribat a l'èxit ja no volem continuar treballant. Jo ho tenim clar. Jo t'anava a dir, em pagaria la carrera. A vegades dir, Em pagaria la carrera. mira, per exemple, és allò del per què volem treballar? Perquè necessitem diners. I la gent no vol, la gent no vol feina. Allò, aquestes manifestacions de l'1 de maig de volem feina, no. En veritat és volem riquesa. Només que ens pensem que l'única forma de tenir aquesta riquesa és a través del treball. Però en Sí, veritat, també si hi ha existeix diners amb aquesta l'OnlyFans. riquesa, sí, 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 existeix diner fàcil, que Que... no. Tot té un cost. Qualsevol cosa que deixis a internet, tu penges en OnlyFans i segura hi ha alguna persona que sabrà agafar aquells vídeos, poder-los desencriptar, que se'ls pugui descarregar i després, misteriosament, amb allò, aquell producte que tu has fet amb el sudor de la teva front i que, per tant, has estat donant la teva imatge i estàs fent servir la teva imatge personal, algú haurà agafat allò o estarà penjant per altres bandes i és possible que s'estigui traient un rèdit econòmic amb la teva feina. Doncs, uau, portem ja una bona estoneta. Sí, sí, anem barrejant temes que comencem parlant de la gent tòxica, però potser n'hi ha d'altres que també són importants. Exacte, exacte. No se m'acut res més de què parlar. Hi ha alguna cosa que t'agradaria... algun tema que t'agradaria comentar? Jo, si no, t'emplaçaria a que si vols un altre dia tu continuem tenint aquestes converses, per mi no és cap mena de problema. Si tu et va sent útil, per mi endavant. I si podem dedicar més en profunditat a un tema, perquè tinc la sensació que les addiccions a substàncies l'hem passat de rasquillada, o el Mm. tema d'amor, de poliamor l'hem pogut passar de rasquillada, i se li pot treure molt de suc. Jo també ho penso. Doncs deixem pendent parlar d'aquests temes en un altre dia, Mhm. perquè si no Simplement això se'ns farà una pel·lícula d'aquestes de... Se'ns farà una, més llarg que els anuncis d'Antena 3. sort que ja fa temps que no puc veure la tele. Només una recomanació de lectura, si a algú li interessa el tema de les substàncies, a nivell cultural o a nivell històric, hi ha un llibre molt interessant que està editat per Aliança Editorial, que és la història universal de les drogues. Quan me'l vaig llegir jo estava en 2 volums, no sé si ara potser l'hauran dividit, que és l'autor es diu Escotado, de cognom, i és molt interessant per entendre, o sigui, és un treball de recerca descomunal des de la prehistòria fins al moment en què es va escriure el llibre i arreu del món. O sigui, va analitzant, per exemple, el haixís a l'Imperi Romà era un article de luxe, era una excentricitat dels snobs, per dir-ho manera, tot i que en aquella època el concepte de snob no existia. I en canvi l'opi era un producte bastant més habitual. Llavors, clar, es veien aquí els diferents tipus de consum de substàncies al llarg del món i quines estan les diferents polítiques que s'han aplicat. I si a algú li interessa aquest punt, crec que és una forma molt interessant de tenir informació. A part que Escotado és una persona que escriu molt bé i és molt amena. O sigui, la lectura dels seus llibres és molt amena. Doncs ho deixem dit. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta estona. Ha estat molt interessant. La veritat és que m'he passat molt bé. Moltes gràcies a tu, Manel. I, i ho deixem aquí. Genial. Doncs res, quan vulguis, jo aquí estic. Una I abraçada. tant.